Aquest camí de la zona de Can Nadal a Tagamanent serà un dels que es beneficiarà del programa d'arranjament de camins de la Diputació de Barcelona. En total, al Vallès Oriental s'invertiran un milió i mig d'euros per arranjar 107 camins de 35 de les 39 poblacions que formen la comarca, que són les que han demanat poder comptar amb aquesta ajuda. Ens demanen que sobretot arrecueu camins per quina raó molt clara, que és que quan vivim els ciutadans en un nucli de població tenim els serveis de molta proximitat, la gent que viu al territori per poder accedir als serveis educatius, sanitaris, socials, ho té més complicat quan no té uns camins correctament arranjats. Per tant, tenim per finalitat que la gent assentar-la en el territori perquè ens ho cuiden, això vol dir equilibri territorial, ens ho mantenen, ens ho vigilen, el tracten no milloren. Només a la comarca, amb la millora d'aquests camins, es facilitarà l'accés a 193 nuclis de població aïllats i urbanitzacions, 892 masies i 302 accessos a explotacions agràries i ramaderes. Cada ajuntament decidirà on vol invertir aquest import. Això sí, ha de ser d'àmbit no urbà. Per això alguns municipis han optat per pavimentar, altres mantenir amb grava i uns a més amb formigó. L'objectiu és el mateix, millorar la connectivitat. Ja feia molts anys s'ha anat creixent a nivell de densitat, de població, s'han recuperat masies d'aquí a la vora, hi ha una nova activitat d'un club agility d'ensinistrament de gossos, aquí també, i això ha incrementat el, el pas de vehicles. I bueno, era, era necessari perquè amb els recursos de, del nostre municipi no arribem a fer actuacions d'aquesta mena. La Diputació calcula que més de la meitat dels projectes es faran aquest any 2017, la resta l'any que ve o el 2019. En total i a tot Catalunya el programa invertirà 11 milions i beneficiarà a 257 ajuntaments.